L'objectiu del campament és premiar uns nanos que han treballat tot l'any, que han sigut guanyadors d'un concurs que vam convocar a finals del curs escolar. Han fet una feina molt bona en els seus projectes d'aula. Els ensenyem eines per fer aplicacions de veritat, els aportem, intentem transmetre el valor de treballar en equip. El terme més important és el treballar en equip. A part d'això, és com entendre com funciona el món laboral i l'empresarial. O sigui, entendre com estructurar-nos per treballar d'una manera més eficient. I també amb això ho enllacem amb la programació. Estem fent una mica d'una visió general de gestió de projectes. Molt visual, molt de participar, molt de redallar, molt de crear històries d'usuari. Bueno, les classes són molt dinàmiques, això també ho fa que aprenguis fent-ho tu mateix, llavors et queda molt més ràpid. I també, a part, és la diversió. O sigui, ens treballem així tots, estem així, feliços. I anem a la tira, farem tirolina, piscina, també o sigui, combinar la tecnologia amb la fauna de natura. Encara és aviat per dir aquest tipus d'acampament quin impacte té, però sí que els volem motivar. Volem que això sigui una motivació, un incentiu, perquè ells vegin que això és divertit.